Sona. Sí. Sí. El tema. Bueno, el que hem vingut avui. Sí. Ara ja estem en el punt aquell que no ens en recordem de res, Albert. Bueno, ja abans hi érem, doncs ara imagina't encara més. Ara deia ser les 7, quarts de 8 de la vespre. Sí, era el trencament del dia, diguéssim. I s'ha portat allà quantes hores? Dues hores? Sí, de les 4 fins a les 7. Llargues. N'hi van 3. Llargues. 3 hores. 3 hores. 3 hores. Gent de casa seu, el mateix que us he dit, bueno, sapigueu que estem als Sonars, amb aquest senyor i jo, i veieu com evolucionem, com li anem. ¡Oh, pare! ¡Pare! ¡Que no toqueu res! ¡Vamos, va, què és això! Els hi volia demanar si en tenien alguna d'embonia. Però les trobo deixades. Sí, deixadesa. No m'estranya que no guanyem res. Si venen aquí de farra, ja vols guanyar. Impressionant. Hosti, calla, tia, quina enrampada que porta. Sembla un ball de carnaval. On te vas, així? On te vas, eh? És impressionant! La mare que em va venir! Perdona'm una cosa, aquestes ulleres, me les podríem provar, això?